Seguim en directe al magazín de Ràdio Sant Feliu, en aquesta sintonia, la del 105.3 de la FM i a radiosantfeliu.cat. Avui és divendres, per tant, parlem de cinema, parlem de sèries i ho fem amb l'Isard Vallès. Molt bon dia, Isard. Molt bon dia. Què tal, com estàs? Doncs molt bé. Sí? Sí. Estupendo. Sí, fantàstic. Molt bé. Sensacional, un juny meravellós que ve, un temps fantàstic també ara mateix. Sí. No ens podem queixar. Molt bé. No, sobretot això, no ens puguem queixar. No sigui que et vagi pitjor les coses. Exacte. Isard, com dius, un mes de juny força carregadet en quant a novetats cinematogràfiques. Parlem de sèries de televisió que trobem a les plataformes. Parlem també de pel·lícules, no?, que podem veure a la gran pantalla. Comencem per les sèries, potser, de televisió? Vinga. Vinga, va. S'ha suposat menor, no? Bé, menor. Avui en dia cada vegada menys, eh? Jo de fet, sóc de l'opinió que ja directament ja han passat per davant, però sí que es considera dintre de l'indústria, bueno, germà petit. Doncs vinga, comencem pel germà petit, que s'està fent gran. Va. Perfecte. Doncs comencem el dia 5 amb una estrena de Star Wars. Torna un altre cop. Star Wars? Un altre cop l'univers de Star Wars. Torna, però ara amb una sèrie de detectius. Sentim un tràiler. Vinga. Anoche, una Jedi fue asesinada. Los Jedi justifican su dominación galáctica en nombre de la paz. Pero esa paz es una mentira. Están cazando a Jedi. Fue alumna mía. Yo la entrené. Deja que sea yo quien la arreste. Sospecho que esto forma parte de un plan superior que busca un cambio. Inclinar la balanza. Es hora de enfrentarse al pasado. Tu destino no lo decide por ti una fuerza anónima. Si quieres tirar del hilo y cambiarlo todo, adelante. ¿Qué eres? Què et sembla? Potent, no? Sí. Assassins en sèrie matant Jedis. I els Jedis, evidentment, estan preocupats i volen saber què està passant. Sí. I aquí tindrem aquesta sèrie que passa, transcorre 100 anys abans del naixement d'Anakin Skywalker. Doncs, l'antiga república, se suposa que els Jedi estan grassos i contents perquè no hi ha dolents per enlloc, i de cop comença a aparèixer aquest problema. Així que ja veurem com va aquesta sèrie de Star Wars. No sabem si és molt llarga o molt curta aquesta sèrie. Són 7 capítols. Està bé, està bé. Sí, és una cosa així continguda. Es pot veure. Sí. Molt bé. Això el dia 5. Això el dia 5. Ah, Disney Plus. Molt bé. Perquè s'ha de dir Plus. Plus. Això ho saps, no? Sí, sí, que no és Plus, és Plus. És Plus. Apple TV... Llavors era el Canal Plus? El canal... No, aquell era el Plus. Això, segons et diuen, s'ha de fer. No sé com es diu Plus en francès, no? Que en teoria era francès. Sí, és veritat. Continuem. Apple TV, això sí, s'ha de dir Apple, no es pot dir Apple, tampoc. El dia 12 tenim Presunto Inocente, protagonitzada pel Jake Gyllenhaal. Si et sona d'algú, és perquè va haver-hi una pel·lícula que va allà als anys 90, em sembla, principis del 90, protagonitzada pel Harrison Ford. Està també basada en una novel·la i tal. I aquí tenim aquest fiscal que de cop es troba immers en un problema perquè la seva dona ha estat assassinada i pues, diuen que ha estat ell. I ell haurà de demostrar que no ha estat així. I ja veurem si sí o si no. Un Jake Gyllenhaal amb 8 capítols que, bueno, ens presentarà pues, totes les seves capacitats artístiques, que són moltes. Té molt bona pinta aquesta sèrie també. No, i la novel·la també està molt bé, vull dir que...
té bona pinta, tens sí? raó. Sí. Sí, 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 aquesta... Apple TV, pels 6 subscriptors que té Apple TV, que no són gaires, però... Bueno. El dia 13, un dia després, a Netflix tindrem Doctor Clímax. Uh-huh. Ja saps que normalment et porto tonteries... Que és com el Doctor Amor. ...coreanes. Sí. No n'he trobat cap, així que he buscat una que és tailandesa. Tonteria tailandesa, fantàstica. Sobre un dermatòleg que als anys 70 inicia una inesperada revolució sexual quan comença a escriure una columna en una revista. Però és dermatòleg, no és sexòleg. Ell és dermatòleg, sí, no és sexòleg, però... Ni ginecòleg, ni... Li comencen a fer preguntes sobre tot tipus, i aleshores ell diu, doncs les escriuré en una columna. A partir d'aquí comencen a fer-li més preguntes, en els anys 70, i per lo vist a Indonèsia, doncs una revolució terrible, perquè en aquella època bueno, aquestes coses no es podien preguntar i, no, i segons què no es podia fer. Doncs aquesta sèrie... Està basada en fets reals o no? Per lo vist, sí... Una mica. Una miqueta, ja. Exacte. Sí que va haver-hi cert personatge, però aleshores m'ha posat molt... Molta literatura. Molta comèdia, perquè el tràiler és molt alegre, també té moments musicals. O sigui, és una sèrie que almenys a nivell això de tràiler i d'argument a mi m'ha cridat bastant, ja veurem després com està, perquè jo sèries tailandeses diria que serà la primera que hauré vist. Conscientment, jo crec que també. Tampoc n'he vist cap, eh? Alguna pel·lícula, sí, d'acció. Pot ser, sí. O sigui, saben fer pel·lícules d'acció, aquesta gent, de patades i cops de punt. Però sèrie tailandesa no. Però sèrie no. Mira, potser és el moment d'estrenar-nos. Ja veurem, sí, sí. El mateix dia 13, per això, segurament l'estrena més esperada del mes de juny, que és The Boys, temporada 4, a Amazon. Aquests superherois que no ho són tant, més aviat són superpersones ultraviolentes, directament. Sí. I, bueno, ja veurem en aquesta temporada 4 què passa. La cosa s'ha anat cada vegada pitjor, cada vegada hi ha hagut més sang en la pantalla, ara directament potser ens quitxaran amb la sang, amb aquest patriota. Que, bueno, que ja he vist que, per lo vist, el tema de ser d'extrema dreta i matar gent en públic no suposa grans problemes. I ja veurem com els que sí que volen parar-los, que són aquests The Boys, aquests superherois, si poden fer-ho o no. A veure si se n'ensurten ells. Ja veurem si se n'ensurten. El dia 17, per això és l'estrena que més espero jo. Tot s'ha de dir, La Casa del Dragón, temporada 2, a HBO Max, basada en l'obra de G.R.R. Martin. ¡Luchamos por nuestra reina! Mi padre me eligió a mí, su primogénita. Para sucederlo. Mantuvo su decisión hasta su muerte. Y aún así, el hijo de Alicent ocupa mi trono. Pretendo librar esta guerra y ganarla. El reino acabará en pedazos si los hombres no recuerdan su juramento al rey Viserys y a su legítima heredera. Los Hightower siguen avanzando. Debéis cortar la cabeza de la bestia. Nuestras condiciones son sencillas. Renegad del falso rey y arrodillaos ante la reina. O vuestra casa arderá. Cuando se imponga el deseo de matar y la razón nos abandone, ya ni recordaremos por qué empezó la guerra. ¡Luchamos por nuestra reina! Temo lo que he desatado. Molta èpica, eh? Sí. Molta èpica, sí. Molts noms, molts cognoms, no? També estan els Targaryen, els Hightower, els Velaryon, tots aquests, doncs ara mateix lluitant per el tro de ferro. Els Hightower s'han posat una mica cap endavant, ja ho anem veure a la primera temporada, que posaven a un dels fills, i la Rhaenyra Targaryen, que se suposava que era qui tenia que estar en el tro de ferro, perquè així ho havia dit el seu pare, Viserys Targaryen, doncs declara la guerra. Quin és el problema o l'obo d'aquesta sèrie? Que no declaren la guerra només amb llances, espases i cavalls, sinó que també tenen dracs. I aquí doncs veurem uns efectes especials realment brutals que podem veure en el tràiler, sense perdre l'essència
dels propis llibres de G.R.R. Martin, que és aquest tema polític i aquest tema també de que en cap moment pots dir que aquest és el meu actor favorit perquè igual la dinya d'aquí 3 minuts. Ja. Aleshores, pues, et manté en vil totalment. No et pots encarinyar. En vil? No et manté en vil? Això, no. Ha de vindre, per favor, i em donarà un cop de bastó. Vaig a buscar-ho. Vale. Mentre m'expliques la següent. Fantàstic. No? Sí, mirem-ho. L'Apple TV. Mirem-ho. L'Apple TV, Wondla, el dia 28, una sèrie que no té tràiler, que apenas té 4 imatges, però que està basada en una trilogia. En suspens. En suspens, doncs pues això, ens manté en suspens. Una sèrie d'animació, sí. Uh-huh. Que està basada en una trilogia de la Toni Dieterlizzi, que, per lo vist, és un fenomen mundial del jovent, així que també hem de veure com està feta, no? Perquè la veritat és que tenim molt poca informació, sí que Apple TV i sabem que les coses les fa amb molta qualitat, no és la primera vegada que es fica a dins de l'animació, anteriorment ja ho ha fet molt bé, doncs això, una sèrie des de fantasia també, però també hi haurà robots i recerca personal d'una noia que desperta i vol saber què ha passat en el seu món. Mm-hmm. Molt bé. Ja està bé, no?, que hi hagi sèries també amb protagonistes femenines. Sí. Molt fan bé. Falta. Doncs sí, la veritat és que sí. Almenys buscar alguns referents. Molt bé, tot això pel que fa a sèries, de plataformes. Correcte. Però també tenim pel·lícules que s'estrenen a la gran pantalla, que després algunes acaben en plataformes, sí. Altres no. Però, bueno, vaja. I a la petita pantalla, perquè el dia 5, de fet, la que s'estrena serà a Netflix, en les profunditats del Sena. El Sena, París, Olimpiades, Tauró. Tauró blanc. Que, en fi... El Sena? Sí. Què fa el Tauró blanc al Sena? No sé si és un bon lloc pels taurons blancs, però aquí tenim una pel·lícula d'acció, un thriller francès, a més, on un tauró posarà en problemes les autoritats franceses enmig de les Olimpiades. Mm-hmm. El dia 7 no feia cap falta, tot s'ha de dir, segurament la tercera tampoc, però tornen en una quarta pel·lícula, Ride or Die, als Bad Boys. Mike, se avecina una tormenta. La cosa se va a poner fea. Nos van a poner a prueba. Que sepas que podemos. Chicos, si estáis viendo esto, es que estoy muerto. Quien dio la orden de matarme está en el departamento. Y ahora irán a por vosotros. Id con cuidado. Vuestra gente os quieren muertos. Nos están incriminando. Estamos solos, sin refuerzos. Tenemos dos sospechosos, Laurie y Barnett. ¡Y has prendido fuego a la furgo! ¡Relajaos todos porque el fuego está fuera! ¡Ahora está dentro! Sois unos fugitivos de puta pena. Anunciad una recompensa por ellos. Los va a perseguir la poli, el cártel y todas las bandas de la ciudad. La recompensa es vivos o muertos. Para mí los tres de delante y para ti los seis de la puerta. Muchas gracias, colega. ¿Qué han dado? ¡No! ¡Una gominola negra! ¡A nadie le gusta esa mierda! Esos polis corruptos han atacado a nuestras familias. Hoy no vamos a perder. ¡Necesito a Mike Araya! ¡Chiti, chiti, bang, bang, hijo de puta! Va de retro, Caimán. ¡Te reprendo! M'he sentit molt identificada, amb la gominola negra. A mi tampoc m'agraden, no sé per què. Tampoc t'agraden. I em diuen, si tenen el mateix gust, dic, no sé. No, però són negres. Sí, però jo no sóc racista. Ja, però, bueno, però ho tenim... Amb les gominoles, sí. Això ho deia el Mike Tyson, que, no, que tot el dolent era fosc, era negre, el Darth Vader i tal, i aquestes coses, pues això ho deia ell. No sé. Bueno, doncs Will Smith i Martin Lawrence tornant un altre cop a l'acció.
com deia, no feia cap falta, però bueno, que els tindrem i segurament tindrà força recaptació. El dia 7 també arriben Los Vigilantes, de la filla del M. No de la playa, eh? Shyamalan. No, aquests són vigilantes nocturnos. Amb la Dakota Fanning, que és experta en un bosc, arriba a un búnquer, es troba que hi ha gent al búnquer i la gent del búnquer li diu: no surtis, que hi ha uns monstres que ens vigilen i si sortim se'ns mengen. I què fa ella? I a partir d'aquí vol misteri. Bueno, intenta discutir la situació i dir-los: i si marxem tots, potser no, no dona temps que se'ns mengin a tots. I a partir d'aquí no sé com va. El tràiler deixa això, aleshores continua la saga, la nissaga aquesta de pel·lícules thriller i de por, que tenien el de Night Shyamalan amb el bosc i totes aquestes pel·lícules, doncs continua la filla, com a productor per això, el pare. El dia 14, Sombres del Passado, amb Russell Crowe, que porta ja diverses pel·lícules, que jo crec que és el que fa és pagar les factures i els sous, perquè no són gaire bones. En aquest cas, es tracta d'un malalt d'Alzheimer, que li posen una medicació nova per veure si recorda un cas que va haver-hi fa un temps d'assassinat per poder solucionar-lo. S'involucra i bueno, pues, també una pel·lícula d'acció amb el Russell Crowe. El dia 14 tenim Breathe, una pel·lícula post-apocalíptica d'acció també, amb la Mila Jovovich. El planeta Terra s'ha tornat pràcticament com Mart, és tot de color taronja i no es pot respirar a l'exterior. La societat ha estat totalment col·lapsada i unes noies hauran de sobreviure en aquest entorn. Una pel·lícula basada en fets reals, no? Sí, quasi, quasi. I el dia 19, una pel·lícula per tota la família, haurem d'anar tots a l'estrena de Del Revés 2. Alegría, en directo desde la mente de Riley. ¡Vamos a darlo todo! ¡Yupi! ¡Y aquí está tristeza! ¡Aquí viene ira! ¡Dejádmelos a mí! ¡Hay que ponerse el protector bucal, señores! ¿Miedo? ¡No, no, no! ¡Ese no es el nuestro! ¡Asco! Imprescindible para nuestro equipo. Nuestra niña está creciendo muy rápido. ¡Ay! Lo siento. Todo debería ir rodado a partir de... ¡Hola! ¡Ah! Soy Ansiedad. ¿Dónde dejo mis cosas? ¡Una emoción nueva! ¡Ay, lo siento! Todos queríamos causaros buena impresión. ¡Eh! ¿Cómo que todos? Yo soy Envidia. ¡Oh! ¡Me encanta tu pelo! Ni lo sueñes, mona. Esa es Ennui. ¿En qué? Oh, lo que vosotros llamaríais aburrimiento. Oh. ¿Tú quién eres, grandullón? ¡Él es Vergüenza! ¡Bienvenido a la central, Vergüenza! Choque de puños. No, no. ¿Los digo? ¿Cómo te suda la mano, amigo? Cada uno tenemos nuestra misión. Y la mía es planificar el futuro. ¿Te sientas con nosotras? ¡Qué días más guays! Pero que no se note que nos hace ilusión. Yo me encargo. Alegría, solo por curiosidad. A lo mejor yo podría... Gracias, ahora no. ¡Sí, sí! ¡Eso nos va a perseguir el resto de nuestras vidas! Sé que el cambio da miedo. ¡Venga, vamos! ¡Riley! Si no hacemos amigas, estaremos solos en el instituto. ¡Rompamos con el pasado! La vida de Riley requiere emociones más sofisticadas que vosotros. ¡Oye! ¡No puedes encerrarnos sin más! ¡Somos emociones reprimidas! M'encanta això de les emocions reprimides. De fet, les tanquen en un tarro directament per reprimir-les. Les emocions noves, que són ansietat, vergonya, avorriment i enveja, que arriben a la pubertat, al cap de Riley, que arriba a la pubertat. Del Revés 2, el dia 19. El dia 21, una altra estrena d'animació de fa 40 anys, que és Nausicaa del Valle del Viento, de Hayao Miyazaki, l'estudio Ghibli. Bueno, pre-estudio Ghibli, dos anys després va ser quan es va formar l'estudio Ghibli. És una de les millors pel·lícules d'animació que recomano brutalment, aprofitant que, a més, arriba a les sales de cinema. El dia 21 també, Detonantes, a Netflix, on doncs, trobarem la Jessica Alba fent de John Wick, podríem dir, una pel·lícula d'acció, on la trobarem també donant molts cops. El dia 27 torna l'univers de John Krasinski amb Un lugar tranquilo, aquells monstres que si escolten qualsevol soroll van cap a tu i et destrossen directament. Aquí el dia 1 no? Ens explicarà què va passar la primera vegada que van arribar, perquè Un lugar tranquilo i Un lugar tranquilo 2 passa uns mesos després de l'arribada d'aquests monstres. Molt terror per part de John Krasinski amb el Joseph Quinn, el Jimon Honsu i la Lupita Nyong'o.
el dia 28, finalment, dos pel·lícules, Kinds of Kindness, torna Yorgos Lanthimos amb la Emma Stone, qui no serà l'última vegada, perquè ja estan preparant una tercera pel·lícula, en aquest cas tres històries interrelacionades sobre els éssers humans, això crec que li agrada molt al Lanthimos, i finalment el dia 28 el Kevin Costner ens crida per tornar a veure Western Super Epic en dos parts, per això, el juny tindrem la primera i a l'agost tindrem la segona. Jo ho he avisat, perquè de vegades et trobes al cinema quan, que quan acaba la pel·li dius... Això va passar en Dune i no ens va agradar gens. Per això, per això. A Morrison en American Saga. En estas tierras te van a poner a prueba. Te van a dejar sin nada hasta que no quede ni rastro de ti. Tal vez deberías tenerlo en cuenta. ¿Tú crees? Estamos vigilando uno de los grandes espacios abiertos. Parece un lugar prometedor. Un lugar que podría ver con mis ojos. Doncs estarem atents a tota aquesta programació de cinema, que déu-n'hi-do, déu-n'hi-do la que ens arriba tot el mes de juny. No mengeu totes les pel·lícules, totes les crispetes, perquè us sentarà malament, perquè realment hi ha moltes estrenes. Isar Vallès, com sempre, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres.